Aquest fantàstic text, molts encerts d'ara endavant, de tot el que queda per construir. També molts encerts li desitgem al Gonzalo Candanedo. Ell el coneixereu, porta molts anys al peu del canó, molts anys també a Barberà del Vallès, a l'Oriol Pas, però també des de fa ja un any i escaig com a secretari general de l'Associació de Casals de Joves de Catalunya. Ell tancarà aquest acte, aquests parlaments, ja veieu que és l'últim de la fila, per tant ja us ho podíeu començar a imaginar, i després farem una miqueta al pica-pica, però abans escolteu-lo, que té coses importants a dir. Vale, us havíem promès que no ens allargaríem més de mitja hora i portem, jo crec que la meitat, i tranquil·les que jo no faré l'altra meitat. Em toca a mi tancar com a una mica representant de la generació que ara mateix estem tirant del carro al secretariat de Casals de Joves. Fa unes setmanes a la nostra assemblea general, entre altres decisions, vam decidir engegar un procés per elaborar el nostre pla estratègic, per pensar els propers 3-5 anys què volíem fer i fer-ho aquests reptes de futur, plantejar-nos amb ambició a llarg termini. Alguna gent ens ha dit que com se'ns acudeix plantejar precisament un pla estratègic en aquesta situació actual, que no amb un escenari tan obert, amb aquesta inestabilitat, i que realment no té peus ni cap intentar pensar com estarem o què farem d'aquí 3 anys o d'aquí 5 anys. Aquest tipus de persones que ens han dit això són persones que entenen la història de la mateixa manera que es pot entendre la meteorologia, que pots fer com prediccions, si creus que plourà pots agafar el paraigües o encara pitjor quedar-te a casa. Evidentment no fa falta dir que no som el tipus de persones que estem als casals de joves. A casals de joves, amb les oportunitats que tenim, aprenem que la història no és una cosa que has d'observar, sinó que la història és una cosa que has de construir. Sabem que el que passa els propers 3 anys, els propers 5 anys, no dependrà de res més que les decisions que totes i cadascuna de nosaltres prenem, perquè als casals de joves no patim la política, sinó que l'exercim en primera persona. Durant aquests 20 anys, aleshores, a les nostres entitats de base, a Oriol Pas, en el meu cas, en les diferents entitats i barris on estem, hem demostrat que les coses es poden canviar, que la millor solució davant d'una manca d'oferta de lleure no és demanar-la ni esperar que caigui del cel, sinó organitzar-la per aconseguir-la. Que la ubicació de l'espai jove de festa major no depèn dels capricis del regidor de torn, sinó de la força que fem per aconseguir-ho. Que l'apatia pels afers col·lectius no és crònica. I als nostres pobles, als nostres barris, que sovint han estat dissenyats sense cap política des de l'administració a nivell d'iniciació cultural, que estan pensats com a ciutats dormitoris, hem aconseguit que siguin nius de participació, d'implicació i d'entusiasme gràcies a prendre decisions i exercir-les. Precisament d'això creiem que, sense saber com ningú sap què passa en els propers anys, creiem que és molt important, més que mai, com ja ha sortit més d'un cop, que hi hagi molts casals de joves i que siguin molt forts. I és el compromís que agafem la gent que estem al dia a dia al nostre casal, la gent que estem al secretariat, perquè creiem que fa falta molta actitud casalera, que és una cosa, un recurs comunicatiu que fem servir sovint, i que és la nostra aportació, que segur que no és suficient, però creiem que és necessària per fer aquesta transformació de la societat de la que tan sovint parlem. Per això, per transformar la realitat, necessitem espais on primer tot aprendre que la realitat no és immutable, que la realitat és d'una manera però pot ser de moltes maneres diferents. Llocs on adonar-nos que els problemes que compartim entre unes quantes no tenen cap altra solució que no sigui una solució col·lectiva, on podem comprovar que no estem soles, com acabem de dir. Als casals de joves també aprenem una cosa molt important, que és que per aconseguir canviar les coses no hi ha prou amb desitjar-ho molt fort, sinó que hem de saber analitzar la realitat, hem de conèixer les nostres capacitats i millorar-les, hem de saber teixir aliances atrevides i generoses, hem de, sobretot, dubtar molt, qüestionar, i això és el que als casals de joves aprenem. Perquè, com algun cop diem, els casals de joves són llocs on es contagien les ganes d'aprendre i on es contagien les ganes de guanyar, i per això són tan importants. Fem molta falta perquè això no ens podem permetre que el nostre futur es pacti en un despatx tancat, sinó que hem d'escriure el nostre futur entre totes, a les places, als carrers i per suposat als casals de joves.